Normalment, clar, quan venim al País Basc, quedem molt sorpresos que les actuacions són molt solemnes o molt protocolàries. Nosaltres venim d'una tradició que cantem a sobretaules, que cantem a esdeveniments, calçotades, festes majors, i sempre allò, vull dir, és allò d'intentar fer cantar i participar el públic. Si ha begut, participa més i va millor. I, de fet, ens trobem darrerament en moltes situacions. Fins i tot ara no fa gaire vam cantar en un funeral d'una gran glosadora que ens va deixar, que va ser bastant trist, però hi vam aconseguir cantar-hi. Però és lo raro, lo normal al nostre país són actuacions molt festives. Nosaltres, jo crec que en aquest moment estem florint. Florint vull dir que estem creant com una base, nosaltres som unes floretes que hi ha per allà, però és que d'aquí un temps quedareu flipats del que sortirà, perquè està pujant gent amb moltes ganes, amb frescor, i això donarà un resultat, està clar, perquè com més ampla és la base, més amunt pot pujar l'edifici. Doncs jo crec que estem en aquest moment, estem creixent. Veníem d'haver-nos oblidat una mica d'aquesta tradició, l'hem repescat pel plaer, no per un interès de museu, sinó perquè és que realment és una eina de comunicació, d'entrega personal, de desenvolupament artístic. El que necessita una persona per viure, en part, passa per ser capaç de fer això, no? I llavors ara en aquest moment estem desenvolupant-ho socialment, no? Creem moltes situacions perquè qualsevol persona s'hi pugui apuntar. I llavors d'aquí sortirà qui sap què. Bona pregunta. Nosaltres, quan vam començar a cercar tots aquells pocs testimonis que encara quedaven de la cançó improvisada. I a partir d'aquí hem creat una associació, Cor de Carxofa es diu, on hem començat a partir d'aquí a recollir tots els testimonis que hem pogut i a intentar-los transmetre i també a donar-ho a conèixer per tots els mitjans. És un mitjà molt social que es transmet molt per diferents canals, tots alternatius. És a dir, encara no tenim un programa a la tele. Tota la transmissió és molt de canals alternatius, però realment s'ha transmès molt ràpid i amb una força que sembla increïble per transmetre's de la manera precària que es transmet. Però, no sé, últimament ens estan demanant ja tallers i classes, professors de música, professors de català, i cada vegada més la demanda va creixent i se n'està parlant. La cançó improvisada als Països Catalans rep un cop molt fort amb el franquisme. Amb el franquisme hi ha tota la dictadura cultural, a part de tota mena de dictadura, però a nivell de la llengua també es prohibeix parlar la llengua, i el que és la cançó improvisada, certes tradicions, per exemple, a les Terres de l'Ebre i al País Valencià, els deixen cantar la jota o els deixen cantar les al baix i el cant d'estil, sempre quan ho facin en castellà i cantant les alabanzas del régimen. I llavors, i si avenen la jota, passarien molts anys que un joter gosés tornar-ho a fer en català en un acte públic davant de totes les autoritats i la Guàrdia Civil, i tothom es quedés, i quan tothom va veure que no passava res, hi van tornar i es va tornar a fer en català. La cançó de Pandero, que la transmetien les majorales, era una cançó que només cantaven dones per recollir beneficis, va passar part dels coros i danzas. I llavors la gent li va costar molt recuperar això perquè ho veia com una cosa molt casposa, molt de la dictadura, molt del règim. Els correndistes van quedar reduïts a la mínima expressió i tenim testimonis de molt poca gent. Les circumstàncies són les mateixes, perquè el Ferriol i jo anem allà mateix, no hi ha uns espais d'homes i uns de dones, de moment no els hem creat, igual un dia decidim crear-los, però el que no ens ve res imposat, perquè és que ens ho estem inventant molt de nou, Pensa que potser sí que el Carolino, aquest correndista, que era potser l'únic que ens quedava, era un home i hagués sigut estrany trobar una dona fent el que ell feia. Però és que, clar, nosaltres ja no hem anat amb aquest patró, no ens han transmès això, sinó que som un grup de gent jove, nois i noies, i el que hem volgut fer és el mateix que fa el Carolino, independentment del nostre gènere. Les limitacions o el que hi pugui haver és el que ens transmet la societat en general del rol d'un home i d'una dona. Això sí, o quan ets mare, les circumstàncies que acompanyen la maternitat, que són més dificultoses per poder fer una actuació amb una dona com un home. Jo he fet una actuació amb un nen a braços, però és molt complicat, Els correndistes eren bàsicament homes, perquè deien paraules brutes, guarres, marranes, i cantaven contra el clero, contra el capellà o contra les autoritats. I això estava mal vist que ho fes una dona. En canvi,
La cançó de Pandero ho feien només dones perquè cantaven lloances i perquè recollien diners. Però nosaltres, de tota aquesta tradició, aquesta part, és que no és que no ens hagi interessat, és que ni l'hem vist, ens ha passat completament per alt. Jo crec que la majoria de glosadors ho fan per passar-s'ho bé. Ara, sí que hi ha llocs hi ha zones on el català és una llengua rara que gairebé no es parla i que els professors de català se les veuen negres per fer entrar el català. Ja ens demanen que hi portem una llengua viva. I potser la glosa transmet una llengua viva. No és que ens condicioni, sinó que té un potencial per revertir algunes situacions que justament cap a millor per la llengua catalana.